El Club Natació Terrassa ha sumat la tercera victòria a la Champions League femenina després de guanyar 13-10 al 6 Roma i lluitarà per entrar en la Final Four en les dues últimes jornades. Les agarenques han fet un gran partit contra una de les semifinalistes de la temporada passada. L'inici ha estat brillant, amb un parcial de 3-0 amb el gol de Paula Camús i dos més d'Issa Piralcova. L'atacant ha estat excepcional amb les seves 6 dianes. Les italianes, però, han reaccionat i han empatat a 3. En el segon quart festival ofensiu dels dos equips s'han vist 10 gols en total, 6 per a un Club Natació Terrassa que han tornat a obrir una petita escletxa en el marcador. Camús ha estat tot un malson per a la defensa visitant i al descans les d'Eduard Vera dominaven per 9-7. Ha estat, però, a l'inici del tercer període quan les locals han trencat el partit. 3 gols de Piralcova, un d'ells de penal, han permès al Club Natació Terrassa marxar de 5, una diferència que la Roma ja no ha sabut contrarrestar. No, ha sigut un partit molt dur, com ja prevèiem, contra la Roma, que és un equip italià que juguen sempre, que t'obliguen a tu a estar al límit, a la màxima intensitat. I a més hem tingut, amb les expulsions, que n'hem tingut moltes, hem hagut de fer canvis de plans de com juguem habitualment, i la veritat és que l'equip ha estat molt bé i s'ha sobreposat a totes les dificultats que ens ha portat el partit. Aquesta piscina sempre costa. Però tot i així, sabem la dificultat que té la Champions, estem molt contentes i molt il·lusionades, però sabem de la dificultat i ens queden dos partits després del parón de seleccions i que ja veurem com els afrontem, que ara queden lluny. Amb aquest triomf, les agarenques són segones amb 9 punts, a 2 del líder del seu grup, el Club Natació Sant Andreu. Les barcelonines seran precisament el seu proper rival a la Champions, però ja el mes de març. Toca pensar en la Lliga i en el derbi comarcal de dissabte contra el Club Natació Rubí a l'àrea olímpica.